Per vosaltres anem a fer traducció també del Josep Maria Folch i Camarasa, el Jumping Jack Flash i el Satisfaction. Dos cançons que nosaltres hem reviscolat, com he dit abans, i que desitgem que us agradi ja per acabar la nostra actuació. Vinga, doncs, i això sí, abans d'acomiadar-vos, voldríeu que sapiguéssiu que esteu a la companyia del que us parla Jordi Català i la Catalana Orquestra Paper de Tornassol! Soroll en viu! Us presentaré els membres de la nostra orquestra. En principi tenim aquí el Pablo Portugués a la bateria. Moltes gràcies en el seu nom. El Joan Josep a la guitarra. Pere al baix. Joan Esteve al piano. Josep Maria Neguillo al que posa discos. Jordi al saxo.
Satisfacció.